Atenció amb aquesta colla gegantera, perquè són espectaculars. Una població amb una tradició de capgrossos, de nans, de figures, extensíssima. Ara els coneixereu i entraran a la plaça. Ja es poden anar preparant. Mentrestant, arriba el cap de colla de Sant Julià de Lòria. Gràcies per haver vingut a Pineda. Mireu, quan vam anar a Andorra, aquest home que aquí veieu ens va dir que ja teníem carta blanca per tot, que podíem fer tot el que volguéssim. Va dir, aquí a Andorra podeu fer el que vulgueu, que aquí no passa mai res. I la veritat, no ens ho creiem gaire. Però la veritat, regidores, és que vam quedar al·lucinats a la festa que tenen muntada en aquest poble tan petit d'Andorra i els milers i milers de persones que van arribar-hi de tot arreu. No ens sabíem a venir, realment una passada, gent que venia també des del Principat i també gent d'Andorra, que van omplir Sant Julià de Lòria, realment espectacular. Bé, atenció amb els gegants de Vinaròs. Els gegants de Vinaròs, atenció, venen acompanyats dels dolçainers. Són una colla que toquen la dolçaina, que és un instrument similar, si voleu, a la graia, però ben diferent, amb un so també ben diferent. Veureu que són una colla molt ben formada, i avui ens venen a visitar amb uns quants dels seus gegants. Mireu, quan vam anar a Vinaròs, us hem de dir que vam quedar al·lucinats de la quantitat de gegants que hi havia, perquè van celebrar ni més ni menys que 75 anys de gegants i de nanos a la seva població. Avui ens visiten, per tant, amb aquests gegants tan especials, en Tio Gori i la tia Cavallera. Són dos personatges reals del poble de Vinaròs, i en homenatge doncs, a aquests dos personatges tan emblemàtics van néixer aquests gegants. Òbviament, podeu veure doncs, que en Tio Gori és un personatge que va fer un gran bagatge cultural a Vinaròs i tocava les castanyetes, aquí veieu doncs, com les toca, i la tia Cavallera representava a l'Angelín Cavaller, coneguda com la tia Cavallera. Ella es dedicava a vendre el peix del mercat i el venia pels carrers del poble. Venen acompanyats també dels gegantons a Pineda. Gràcies, benvinguts a Pineda i endavant dolçainers. Gràcies, gegants de Vinaròs. Ja pot venir un dels seus responsables, el cap de colla, cap aquí. Ja tenim aquí en Jordi. Déu-n'hi-do també la calor de Vinaròs, eh? No és per dir-ho, eh? Vinga. Ara us explicarem una cosa, i és que hi ha un regidor Pineda que és de Vinaròs i li fa una especial il·lusió doncs, fer-se una foto amb el seu cap de colla, eh? Santi Massip, que és de Vinaròs. I avui han vingut els gegants doncs, de la seva vila natal fins a Pineda. Ja es pot anar preparant la propera colla, ja veiem que belluguen i per tant, atenció que és a punt d'entrar a la plaça els gegants de Palafolls. Gràcies, Vinaròs. També passen el cap de setmana amb tots nosaltres. Esperem que estigueu ben acollits.